El dissabte de les matemàtiques tracta de donar a conèixer les matemàtiques en els estudiants. Aconseguir que el paper que juguen les matemàtiques a la societat i dintre de la resta de ciències sigui més conegut, perquè de fet és molt desconegut. Una visió així més aplicada de les matemàtiques i més lúdica també. Tothom sap que les matemàtiques són importants, però que com que són difícils, les esquiven. Perquè potser no arriben a entendre-les exactament. Però m'agrada pensar les matemàtiques, pensar com resoldre els problemes. Això és el que m'agrada més. Sobretot et motiven a continuar endavant, continuar aprenent més. Les fórmules matemàtiques no són arbitràries i no s'han d'acceptar cegues i quan un les entén li obren els ulls respecte a molts problemes. Al taller es tracta de que juguin amb els mateixos programes que faig servir jo per la meva recerca habitual. Al començament semblava molt complicat, però quan vas veient les fórmules vas recordant tot el que has estudiat a classe i això és molt més fàcil. Amb els coneixements que tenim ara mateix podem més o menys arribar-hi deduint una mica. Treballaran en parelles amb un ordinador en tots els casos. En el meu cas hauran de desxifrar missatges secrets. Al principi ens ha semblat bastant difícil, però res, al final hem sigut capaços d'arribar a conclusions junts i poder desenvolupar bé els problemes. Sobretot està divertit perquè eren coses que no havíem fet mai i, home, per primera vegada en un concurs, doncs... És una gran ocasió perquè els nois puguin aprendre molt sobre l'evolució de poblacions, sobre l'estudi de models matemàtics, ajust, i els veig a ells molt engrescats i aprenen moltes coses.